Una cinquantena de persones s'han concentrat aquest dilluns davant dels jutjats d'Igualada com a mostra de rebuig a la sentència contra l'anomenada Manada de Manresa, amb l'objectiu de mostrar la seva repulsa davant la sentència de l'Audiència de Barcelona que condemna per abús sexual i no per violació els autors de la violació grupal d'un adolescent de 14 anys a Manresa ara fa 3 anys. L'Audiència de Barcelona ha condemnat a 5 dels 6 acusats a penes d'entre 10 i 12 anys de presó per abús sexual i abús sexual continuat a una menor, però no contemplen, com demanava la Fiscalia, elevar la pena a agressió sexual. Durant la concentració s'ha llegit un manifest en què s'ha demanat la modificació urgent del Codi Penal perquè qualsevol acte que realitzi sense consentiment explícit sigui considerat violació. Des de diferents ciutats d'arreu del territori tornem a dir, alt i clar, no és abús, és violació, ja prou de justícia patriarcal. La víctima va ser violada per torns en una fàbrica abandonada durant un botelló. Tot i la brutalitat del crim, el tribunal considera que aquest no pot ser tipificat com a agressió sexual per estar la víctima en estat inconscient i, per tant, considerar l'absència de violència i intimidació. Exigim la modificació urgent del Codi Penal i que s'apliqui l'article 35 del Conveni d'Istanbul, perquè sense consentiment explícit la resta és violació. No volem estar atemorides, volem poder desenvolupar lliurement la nostra personalitat i les nostres relacions igualitàries. La concentració també ha servit per donar veu i exemplificar en paraules d'una víctima de violació múltiple sobre quina és la situació que es viu després de patir una violació. Así me ha tocado y no hay nada que hacer para cambiarlo. También a veces te cuestionan si es verdad lo que pasó. ¿Cómo que no pasas los días metido en tu cama entre lágrimas? ¿Será que te gustó? ¿Será que no te obligaron o será que no pasó? Cuando decides que quieres contarlo, además tienes que tomar muchas decisiones en poco tiempo, estando en estado de shock aún. Que si quieres denunciar, que si quieres demostrar algo, que si esto, que si lo otro, no te da tiempo a respirar. En realidad, mi mente me pedía que no denunciara porque aunque fuera lo correcto, sabía que era un camino difícil y que me iba a hacer mucho daño. Y un sistema judicial que me iba a dar una paliza emocional peor que la que me dieron esos tipos la madrugada del 3 de mayo. En el manifest s'ha fet referència també a les dades publicades pel portal feminicidio.net, on s'han recollit des de principis de 2009 fins a l'estiu d'aquest any almenys 42 agressions sexuals múltiples. Des del 2016 s'han documentat un total de 134 agressions sexuals múltiples.